L'exposició universal del 1888 va provocar a Barcelona una onada de fervor creixent per l'activitat física, que Jaume Vila Capdevila, professor de cultura física i dirigent esportiu, va saber aprofitar. I l'any 1904 funda el Gimnasio Vila. Aquest centre promociona la cultura física, s'hi practica l'atletisme, la lluita grecorromana, l'esgrima i la boxa, i participa en nombrosos festivals gimnàstics i atlètics. Precisament, el maig de 1912 s'organitza la festa del Gimnasio Vila al camp de Català Esport Club, antic terreny de joc situat entre els actuals carrers de París, abans Indústria, carrer Londres, abans Coello, Muntaner i Aribau. El programa de la festa inclou diferents disciplines executades per alumnes del gimnàs. Frederic Joandó Alegret fotografia l'esdeveniment per a la revista Stadium, que publica un reportatge al número 25 del 1 de juny de 1912.